Bona tarda, senyores i senyors, autoritats, Andreu Mascolell, guardonats, públic assistent, tant presencialment com els que estan telemàticament, que són molt nombrosos. És un plaer per mi i per la Societat Catalana d'Economia, sobretot, doncs, tenir aquest acte per el lliurament del primer premi Miquel Biada i Bunyol, que va ser l'introductor i el promotor, encara que va morir pocs dies abans de veure acabada la seva obra, de la primera línia ferroviària de la península Ibèrica. No puc dir Espanya, perquè els que ho sabeu és que la primera línia es va construir a Cuba, que aleshores, el 1800 i escaig, gairebé cap a la meitat, era una regió d'Espanya. Però bé, quan en Miquel Biada va acabar la seva promoció, doncs va aconseguir, doncs, que es fes la primera línia entre Mataró i Barcelona. Bé, aquesta és la raó de que el premi es digui Miquel Biada i Bunyol, perquè vol ser no un premi dedicat als ferrocarrils, sinó un premi dedicat a les infraestructures, a la millora de les infraestructures, a l'estudi sobre la millora de les infraestructures, especialment a Catalunya, però també a tot l'aspecte de la ciència econòmica que envolta aquesta important activitat que és bàsica pel desenvolupament econòmic. En tot cas, a mi només em queda avui, doncs, que donar la benvinguda en aquest acte i seguidament, doncs, passo primer la paraula en el tresorer de la Societat Catalana d'Economia i secretari del jurat del primer premi Miquel Biada i Bunyol, que és el senyor Joaquim Perramon, aquí a la meva esquerra. Moltes gràcies a tots per l'assistència i per l'interès. Només diré, abans de deixar-li temps perquè parli després, que només diré que hi ha previst un torn obert de paraules, gràcies, en el qual primer passarem un micròfon pels assistents per la sala i després donarem la veu, que sobretot millor que sigui fet a través de preguntes del chat o del questions and answers icona, per tal de poder donar espai a un intercanvi, doncs, de comentaris o de preguntes i de respostes. Moltes gràcies, repeteixo, i Joaquim, tens la paraula. Passo a llegir l'acte de la reunió del jurat del primer premi Miquel Biada i Bunyol. El 25 d'octubre de 2021, Barcelona reuneix el jurat del primer premi Miquel Biada i Bunyol amb assistència de la totalitat dels seus membres. Eduard Tarruga i Valeri, com a president del jurat, Jordi Cavaller i Viella, Xavier Ferriol Solà, Sandra Jodar Rossell, Miquel Puig i Raposo, Elisabet Viladecans Marçal i Joaquim Perramon Aïssa, actuant també com a secretari. Un cop constatat que tots els membres del jurat han examinat les diverses obres presentades i acceptades d'acord amb les bases del premi, es procedí a l'elecció amb un procediment consistent a descartar en votacions successives alguns dels treballs fins a deixar-ne tres per a la discussió i votació final. Després que cada un dels membres del jurat expressés l'opinió i es deliberés, es procedia a una votació final de la qual va resultar guardonat el treball Idees per la transició ferroviària en Catalunya, de la qual són autors Santiago Montero i Oms i Carles Viader i Soler. En les deliberacions finals es destacà la profunditat tècnica de l'estudi i l'interès de les propostes plantejades per la xarxa ferroviària de Catalunya de cara al futur, amb el conseqüent impacte econòmic i mediambiental. El Premi Miquel Biada i Bunyol es lliurarà en un acte de la Societat Catalana d'Economia que inclourà una conferència a càrrec dels autors guardonats en una data determinada. Moltes gràcies. A continuació té la paraula el senyor Andreu Mascolell, de tots conegut, però que a més en la Societat Catalana d'Economia hi fa una gran tasca, no sols perquè és el delegat de l'Institut en la nostra societat, sinó perquè, a més, hi col·labora, ho he de dir sincerament, molt activament. Gràcies, Andreu. Endavant. Moltes gràcies. És per mi una gran satisfacció presentar avui aquest premi, però també presentar el premi, perquè és la primera edició, és un premi que la societat ha dissenyat amb molta il·lusió,
i que comença molt bé amb aquesta primera edició, perquè ja se sap que els premis acaben reflectint la col·lecció dels seus premiats, que és el que dona prestigi al premi. Els dos guanyadors per al mateix coautors de la mateixa obra, Santiago Montero i Oms, Santiago familiarment Jaume, o sigui que ara, des d'ara serà en Jaume. En Jaume va començar a treballar molt jove i va estudiar enginyer industrial. Ha tingut una extensa trajectòria professional com a alt executiu en empreses, instal·lacions i construccions industrials, simultanejat amb responsabilitats tècniques i corporatives. Durant 20 anys, 91-2010, va ser delegat d'ENOR al Comitè Europeu de Normalització. I a la vegada, entre el 96 i el 2002, va ser president de la Patronal Espanyola d'Empreses de Protecció contra incendis. Durant 10 anys, entre el 90 i el 2000, va estar comissionat per la Cambra de Barcelona per representar la Cambra amb la gestió de temes infraestructurals. Entre altres, va participar en la reforma del Pla de la Fira, en el desviament del Llobregat. Sabeu, hi havia un temps en què desviàvem rius, sabeu? I amb la reforma de l'aeroport, que tots esperem que no hagi estat l'última. Entre altres publicacions, ha escrit dos llibres sobre infraestructures, El ferrocarril, medi de transport del segle XXI, i ara amb en Carles Viader, el treball premiat. Carles Viader i Soler és enginyer de camins, Barcelona 2000, amb inquietuds per les humanitats. Va començar la seva trajectòria professional en el camp de la hidràulica i després d'un breu pas per l'autoritat del transport metropolità s'ha dedicat al món del ferrocarril. Primer va ser en la coordinació de les obres d'alta velocitat en la seva interacció amb el ferrocarril convencional. Volia assenyalar-ho per una cosa que diríem un moment, des de Vilafranca fins a la frontera francesa. I va treballar en la direcció d'obra de l'intercanviador de la Sagrera Meridiana. En una darrera etapa, duu 10 anys treballant al Regne Unit, implicat en el disseny de l'alta velocitat britànica i amb el seu procediment d'aprovació en el Parlament de Westminster. Primer va participar en el disseny del tram Londres-Birmingham i després en el tram Birmingham-Leeds. Ara mateix és project manager del disseny de la nova línia d'alta velocitat i mercaderies a Latvia, Letònia, entre Riga i la frontera amb Estònia. O sigui que ha anat de gran. Ha anat de Vilafranca a la frontera francesa, a Riga, a la frontera amb Estònia i vés a saber què vindrà després. Endavant. Moltes gràcies, Andreu. Ja veiem doncs, que són dues persones que s'han preocupat i ocupat d'aquests temes i, per tant, com després veureu, després de la seva exposició, creiem que la decisió del jurat ha estat encertada. Però primer, crec que els hem de fer lliurament del guardó que en forma de placa que els hi hem preparat. Moltes gràcies. I ara ja no parlarem més nosaltres, ara els hi toca amb ells
I començarem pel Santiago, el Jaume, Santiago Montero, que també he de dir, i això no ha servit de privilegi per obtenir el premi, que també és membre de la Societat Catalana d'Economia. Però això no li ha sigut un mèrit addicional. Aquí és on vinc a estudiar Economia, que és una de les assignatures que necessito millorar. Doncs mira, tens un reconeixement. Gràcies, Santi. Ui. Molt president, membres del jurat, membres de la Societat Catalana d'Economia i amics tots. Moltes gràcies. Carles i jo volem compartir aquest honor amb un grup d'amics que apareixen en els crèdits del llibre i que amb una pila d'anys hem estat treballant conjuntament. Aquests amics teníem un punt comú, que tots nosaltres érem uns apassionats de que el ferrocarril ibèric s'integrés en el ferrocarril europeu. Teníem sabers variats i complementaris. Ens vàrem reunir regularment durant 4 anys i fins que va arribar la Covid no teníem cap altra intenció de continuar aprenent més d'aquesta assignatura. Però a l'arribar a la Covid, encara les havia de dir jo, vam pensar que era el moment de recollir tota aquella documentació molt numerosa que teníem i començar a escriure-la i, sobretot, a ordenar-la i a donar-li un relat. Això és el llibre. Les discussions eren obertes, lliures i sense cap altre interès que el que he dit abans, integrar el ferrocarril espanyol a Europa. Va ser un treball conjunt fet per persones que potser per primera vegada treballàvem en equip, perquè la nostra generació es treballava molt poc en equip, cosa que afortunadament aquí al país s'està resolent una miqueta amb les noves ensenyances. En definitiva, no ens pensàvem en aquells moments que això acabaria amb un premi com el que ens esteu donant avui. Moltes gràcies de nou. Avui ens hem repartit el treball entre en Carles i jo. Jo faré una presentació del abans del llibre. O sigui, em trauré això que em molesta una mica. No sé, puc treure-me. Sí, sí. Jo faré una presentació del abans del llibre. El Viader explicarà l'essència i les principals idees del llibre. Jo explicaré el precalentament que hem de fer al nostre país per poder integrar-nos, com estem dient, amb Europa. Podem passar a la primera diapo, jo mateix. La primera cosa que és una cosa prèvia que hem de dir és que la logística està creixent d'una manera brutal a tot el món. I creix com a producte al ritme del producte de 3 creixements. El creixement demogràfic, el creixement del consum i la longitud dels viatges. Els viatges estan deixant de ser de punt a punt, cosa que passava abans amb el cotxe, i es fan per etapes que sempre cerquen el modus de transport més eficaç des del punt de vista energètic per les raons que són òbvies que estan passant en aquests moments. Quan busquem sistemes que energèticament siguin potents per gastar poc gastadors d'energia, surten immediatament 2, el fluvial i el ferrocarril, que aproximadament, números rodons, gasten unes 7 o 8 vegades menys energia per quilòmetre viatger o per quilòmetre tonelada que no pas els cotxes o els camions. Avui Europa se n'ha donat compte, no ara, i això ve del Lluís Armand, que va ser un dels pares europeus i president de la CNCF,
que aquest home ja va intuir tots aquests canvis molt temps enrere i va ser el propulsor dels primers esbossos de directives europees, que ja en portem 4. I no són 4 directives d'una sola directiva, sinó que són d'un paquet de directiva, que em diuen. I el resum d'aquest treball europeu és el que hi ha a sota de tot. Ve a dir que en mercaderies, de cara al 2030, hem de multiplicar per 10 o 12 el que estem fent actualment. Que en viatgers hem de multiplicar per 2,5 o potser 3 el que estem fent actualment. I en tecnologia, i això ho subratllo, hem d'interoperar i fer-ho a neta i digital. Aquestes són un resum, un abstract molt resumit del que diuen aquestes directives. I això és un repte formidable. És un repte que, si us diem que hem de multiplicar per 10 en 8 anys les mercaderies tonelades per quilòmetre que estem movent a Espanya, és incomparable amb el que els toca als alemanys. Els alemanys estan en aquests moments a 25% aproximadament, perquè tenen un 18 o un 20% de quota de participació del ferrocarril i un 7 o un 8% de les vies navegables. Per tant, amb molt poc esforç compliran el del 2030. Però com ho complirem nosaltres? Per fer-vos un tast del problema que tenim, us ensenyo la que tindria de ser la gran terminal que tenim a Barcelona. Si us mireu bé allà a la dreta, veureu que hi ha un pas d'autopistes i a l'esquerra es veu unes vies de tren, que és l'única cosa ferroviària que hi ha aquí, perquè tot el del mig són cotxes per vendre el port major. El territori és de Renfe, perdó, de DIF, ara, i porta així ja pues, 30 anys. Aquí hi ha en Josep Maria Cisó, que us pot explicar la història desastrosa d'aquesta terminal. Aquesta terminal tindria de ser, tindríem de tenir unes 5-6, i a més ja les tenim més o menys situades, a Catalunya. L'única que tenim no la utilitzem. Clar, direu, per què es necessiten aquestes terminals tan grans? Penseu que a Nebraska n'hi ha una que té 12 quilòmetres de longitud per 3 quilòmetres d'amplada. Als Estats Units, el 40% de les mercaderies, el 40% de les tones quilòmetre, es traspassen amb tren. Aquí, la funció d'aquesta terminal de mercaderies és exactament la mateixa que la que faria un aeroport. Permeteu-me la llibertat de dir-ho d'aquesta manera. Aquí, teòricament, es tindrien de portar els camions i el transport local, tindrien d'anar posant els containers, remolcs, caixes mòbils, que es tenen de traslladar doncs, cap a Alemanya, per exemple. I llavors, el encarregat de fer aquest treball, que és l'operador, el que fa és col·locar en la mateixa via que li correspon, aquí només n'hi ha 7, però tindrien d'haver-n'hi 40, el destí final d'aquesta caixa. I quan en tenen 40, doncs el tren surt i arriba fins a Alemanya. Però fixeu-vos un problema. Aquí no tenim terminals, no en tenim. Però és que Alemanya, que és un país avançadíssim, les té plenes. Perquè resulta que els aeroports s'han fet petits i les terminals també s'han fet petites. Per tant, es necessita un slot exactament igual que els aeroports. El que encarrega el tren aquí ha de tenir un slot de sortida
de camí i d'acomodació quan arriba a l'estació alemanya que toqui, que tingui lloc, cosa que no sempre és fàcil. El mateix que passa amb els avions. Per tant, el primer pas que tenim de fer és resoldre el problema, no m'extenc amb això, però ja podeu entendre que aquí hi ha una problemàtica que estem pràcticament a zero. No és raro que tinguem només el 2% de participació contra el 30% que tindríem de tenir d'aquí 10 anys. Per tant, hem de fer un esforç de millorar les nostres terminals. Però on està el problema? Algú de vosaltres té algun alcalde municipal que estigui disposat a regalar 2 quilòmetres quadrats o 3 quilòmetres quadrats per fer una terminal? Catalunya, després en parlarà en Carles Viader, té un problema de territori del que no ens en donem compte, però que és l'autèntic tap d'ampolla per al creixement del sistema ferroviari. No s'acaba aquí, naturalment, el problema d'aquesta terminal, sinó que hem de mirar les vies. Aquí a Catalunya el que tindríem de fer amb les vies que tenim és fer una subxarxa de mercaderies, perquè no us he explicat que les xarxes ferroviàries comencen a tenir una transformació en què es van transformant amb 3 subxarxes, que aquestes 3 subxarxes, unes porten mercaderies, altres porten alta velocitat i les altres porten els viatgers del ferrocarril convencional. I aquí el problema que comença a aparèixer a Europa és que aquestes 3 xarxes no es poden dissociar, perquè en determinats punts o en determinats moments es necessita que els ferrocarrils interactuen entre ells. I d'aquí ve la necessitat d'interoperar. Interoperar és poder aprofitar. Penseu, doncs, per exemple, l'estació, la gara central de Brussel·les del ferrocarril convencional, també acull els que passen d'alta velocitat per Brussel·les. I això és molt freqüent i cada vegada ho serà més freqüent. És a dir, ha d'haver-hi una certa interoperació i aquesta certa interoperació és el que té a veure amb el Comitè Europeu de Normalització que abans parlàvem, que igual que jo vaig estar a la de Comissió de Contraincendis, el CISO està a la de la Comissió de Ferrocarril. Per què? Perquè hem de sincronitzar tots els ferrocarrils d'Europa perquè puguin combinar amb tot tipus de vies. Dit això, ja podem passar a la següent diapositiva, que abans explicaré que des del punt de vista ferroviari les vies de mercaderies han de ser aquest corredor mediterrani que tenim aquí dibuixat, que no m'entretenc a explicar detall per detall els problemes que té, que són tots, i dos vies que miren cap al centre, que van cap a Saragossa, una des de Tarragona i l'altra des de Mollet, que aquestes dues vies són les que han de portar les mercaderies cap al nord d'Espanya i al centre d'Espanya. No solament les catalanes, sinó també les europees. Per tant, ens cal una estratègia de xoc global. Estratègia de xoc vull dir que hem de remoure tot el ferrocarril, no hem de ser tímids. Els pròxims 3 anys hem de fer una autèntica revolució, perquè amb això ens hi va. No solament que Europa no ens faci fora de l'espai comercial i de l'espai ferroviari, sinó que la economia espanyola pugui tirar endavant. No podem estar amb un 98% del nostre transport pagant uns costos brutals d'energia i de medi ambient. Per tant, hem de fer una estratègia de xoc i aquestes coses només tenen 2 principis que jo crec que convé explicar-vos en aquest moment. Jo sóc enginyer industrial i els enginyers industrials
una de les poques coses que ens han marcat, no sé si ho dic bé, Pere, tu em pots corregir, ens han marcat un parell de coses en el cap molt bèsties. Una és que els sistemes mecànics, els sistemes elèctrics, els cotxes, és un sistema, els sistemes tenen unes prestacions que sempre els hi demanem, que corrin, que tinguin molta capacitat, que siguin fiables, doncs la capacitat i la fiabilitat i la velocitat que aconseguirà un sistema és exactament el de la component més feble que tingui aquell sistema. Aquell punt on hi ha un coll d'ampolla que allò va, no funciona, allò és el que acaba marcant a tot el sistema. És el que ens passa a Barcelona. El tren que està passant molt a prop d'aquí, a la plaça Catalunya i al carrer Aragó, té un punt de poca freqüència, poca capacitat i poc tràfic, que acaba encomanant a tot el resto del sistema. Si vols arreglar el resto del sistema, que clar, quan jo els dic a Vic se'n posen nerviosíssims, dic no s'han de gastar més diners a Vic, s'han de gastar a Barcelona, perquè com no s'arregli Barcelona, vosaltres continuareu anant a poc a poc. Amb això vull dir que hi ha una segona cosa que s'ha de fer, que aquesta ja no és tant d'enginyers, és més d'una experiència personal que he tingut amb el senyor Giugiaro. El senyor Giugiaro, que no sé si ho coneixeu, és dels cotxes, clar. Pues, amb en Freixa, una vegada aquí va preguntar-li, escolta, tu per on comences a dissenyar un cotxe? Jo començo sempre per l'embrague. Home, l'embrague, per què? És que és on, en aquell punt, hi ha dos subsistemes que us junto, que són el de la carlinga, el de l'habitacle del cotxe, i el del motor. I jo tinc unes prestacions que em demana el fabricant del cotxe, que diu que el motor vol que sigui d'una sèrie de maneres que ja em forcen molt. I també el fabricant del cotxe em diu si allò vol dos places, quatre places, amb una avall o el que sigui. Llavors, el punt on s'uneixen és a l'embrague, perquè d'allà surt el peu i la cama del conductor i l'habitacle ha d'adaptar-se a que pugui apretar bé l'embrague. I d'allà em surt l'arbre de lleves i el cigüenyal i haig de fer que el motor encaixi per aquell punt. I llavors, a partir de l'embrague, vaig dibuixant cap a un cantó i cap a l'altre i acabo fent el cotxe. I l'última cosa que faig, després faig de posar-hi el vestidor per posar-hi les rodes i posar-hi les sabates. I l'última cosa que faig és tapar-ho. I tapar-ho vol dir simplement posar allà una carrosseria, que és el que la gent veu. I quan nosaltres li demanem a un nen petit que dibuixi un cotxe, es dibuixa la carrosseria. Però la carrosseria no és el cotxe. Bueno, amb això vull dir-vos que m'he enredat i haig de frenar perquè si no m'allargaré massa. Amb això vull dir-vos que l'enginyer ha d'adquirir, segons en Giugiaro, una astúcia, un art especial per saber per on ha de començar quan hi ha un problema global i gros. O sigui, quan tenim un problema com el ferroviari que tenim aquí, que és espantós, hem de tenir una idea per dir a on hem de començar. I aquest haver de començar, això ho dona l'experiència, uns tenen més art que altres, però en el cas del ferrocarril a Catalunya, crec que si reunim els experts, tots acabaríem coincidint que la frontera francesa a l'Empordà és on tenim el nostre embrague per poder començar a desenvolupar el sistema. Després, el que passarà a Ferrocarrils Catalans serà conseqüència del que passi allí. Però no es pot començar fent coses als Ferrocarrils Catalans si no tenim clar tot el dibuix global
i no hem començat ja a fer el dibuix tot que tenim de fer. Dit això, ja entrem en l'estratègia global aquesta, que té 5 punts a desenvolupar, que són l'estandardització de la subxarxa de mercaderies, primer, que és el que dèiem abans, i després d'això ha de venir la convencional i la d'alta velocitat. Següent punt, s'ha de negociar amb França, ara veurem per què, el pas des de Perpinyà fins a Montpellier i fins a Toulouse millori, i millori molt, perquè si no milloren allà, continuarem aïllats exactament igual. I aquí hi ha una de les coses que ja adelanto, que és una de les conclusions que tenim al grup de treball nostre sobre aquest assumpte. I és que els francesos no ens faran ni cas fins que en fets no demostrem que anem en sèrio. Això crec que és un axioma que ens l'hem de posar al cap, perquè quan actualment ens queixem als francesos de que tenen una bírria allà a Saldes i totes aquelles parts, ens diuen, però si ens sobren els lots, si no els agafeu tots, no els agafeu. El dia que us faltin els lots, ja us els donarem. Per tant, tenim una necessitat de negociar amb els francesos per els slots i perquè ells ens prenguin en sèrio. Si no, continuarem igual. I perquè ens prenguin en sèrio, ara ve el punt capdalt del que hem de fer. Hem d'adoptar el mètode Batlle per canviar l'ample europeu, a l'ample de via espanyol i transformar-lo en ample europeu. I qui és el mètode Batlle? Pues en Batlle va ser un enginyer que espero que avui ens estigui veient des de Girona, on ja està jubilat des de fa molts anys, i antecessor d'en Cisó i de tots aquests, va ser el que va convèncer en Julián García Valverde als anys 80 perquè comencéssim a posar travessa polivalent a totes les renovacions de via que es fessin per manteniment a Espanya. Ell va dir, si posem, cada vegada que dues vies es renoven, si posem una travessa polivalent que permeti que en un moment determinat s'aixequin aquestes dues vies i es clavin una miqueta més a l'interior a metro 43, el dia que tinguem tota Espanya plena de travesses polivalents, el moment de canviar, de fer l'ample europeu, serà aixecar amb una màquina que corre per la via, aixecar aquestes dues vies, juntar-les un moment i clavar-les. Per tant, a tots els manteniments, el sistema de manteniment de la via que anem fent, anem clavant travessa polivalent. I els nostres nets, algun dia, es trobaran el regalo de que podran fer un canvi de via baratíssim. Baratíssim relativament. Bé, ara estem al 60%. Això, Pere, jo voldria dir que al Col·legi d'Enginyers Industrials li devem un homenatge en el Lluís Batlle. El Lluís Batlle és un home que va lluitar sol contra tothom, que va convèncer en el Julián García Valverde i que després vam tenir la sort de que en José Barrionuevo, en Serratosa des de Barcelona i el Benigno Blanco des de Madrid van forçar a que aquestes rutines de manteniment es anessin fent. I avui dia tenim les dues terceres parts, potser no arriba, prop de les dues terceres parts de la via espanyola i catalana amb aquestes condicions. Per tant, un homenatge a aquest senyor. Ah, i l'última. A més, va ser el que va escriure en català tots els mòduls ferroviaris i va tenir una col·laboració de 2 o 3 anys amb aquesta casa, que també li devem amb ell que tinguem al dia totes les paraules que corresponen. Us hi podríeu sumar en aquest homenatge.
Llavors, una altra cosa que hem de fer, i aquest és el número gros que tenim aquí, és que, malgrat que el sistema el tenim una miqueta preparat, malgrat que els preus seran relativament baratos, arreglar tota la via espanyola així de cop i de pressa no és fàcil. Però tenim l'ajuda del Next Generation. I aquí és on hi ha el nostre esforç s'estrella contra una incomprensió que no hem pogut entendre de cap de les maneres. Se'ns diu que, inclús avui ens ho han dit les autoritats, que no es pot utilitzar el Next Generation per al ferrocarril. Perquè, ja passaré més endavant, ja. Ara faig un petit retras, entre Perpinyà i Figueres, aquesta via de l'interior l'hem de dedicar a lo que és, a alta velocitat, no a mercaderies. Les mercaderies viatgen a 100 per hora, l'alta velocitat viatja a 300. A la que hi hagi freqüències ràpides, els trens estoparan. Per tant, deixem de pensar que aquesta via serà una via de mercaderies. La via de mercaderies ha de ser la de la costa. I això és molt fàcil i no costa gaires diners arreglar-ho. Una altra diapositiva que teníem de posar és que a França, allò que he dit que hem de convèncer els francesos de que ens arreglin el seu sud de França, tenim que des de Perpinyà a Narbonne tenim 74 solcs cada dia que s'estan utilitzant en aquests moments. No sé si ho dic bé, Josep Maria, potser crec que sí. On ja està ple és des de Narbonne a Montpellier, que en tenim 119. No és preocupant a partir de Montpellier cap a Nims, perquè allà en tenen 149, però allà ja disfruten de dues vies dobles. De via simple només tenim de Perpinyà Montpellier. I també tenim via simple cap a Tolosa, pel cantó esquerre. Una via pot absorbir aproximadament 140-150 slots al dia. Per tant, els francesos, amb el que els estem donant ara, els hi sobra, perquè nosaltres estem enviant uns 20 o 30 trens al dia com a màxim. Crec que potser menys, potser no arriben. Diguem 20. Els hi sobra. No tenen cap preocupació. Com es preocuparan? Es preocuparan el dia que posem en marxa una terminal grossa aquí i els hi comencem a enviar 30 trens al dia. Llavors, Europa els obligarà a posar aquí una via doble, nova, entre Montpellier i Perpinyà. Mentre no es faci això, no fem res. Amb la meva opinió, sóc una mica dràstic, però jo crec que va així. Bé, us anava a dir que ara... el del tercer carril, si és necessari, ja hi entrarem després. I de les agendes catalanes sobre el corredor mediterrani, també si es presta, doncs en parlarem, perquè no és especialment lluït. I entrem a l'oportunitat del Next Generation, que és el que jo crec que és el fonamental que vull explicar-vos. El Next Generation ens diuen... que ara té 10 minuts. Així, això va fantàstic. Jo pensava que tenia de córrer, que s'ha pogut extendre més. Ja vas bé, ja vas bé. Però aquí està explicat tot i jo tractaré de recitar-vos exactament el que està explicat. El Next Generation ens diuen avui dia encara que no es pot aplicar el Next Generation al ferrocarril
perquè qualsevol projecte de Next Generation necessita com a màxim, i no sé si ho dic bé en els que hi enteneu més que jo, que en 5 anys vagi des del moment en què es fa l'entrega de la subvenció fins al moment en què s'ha de liquidar. I llavors diuen, amb una obra ferroviària sempre hi ha primer la discussió de què fem o de què no fem. I quan es posen d'acord, llavors s'ha de fer un projecte executiu que dura 2 anys. I quan s'ha fet el projecte, llavors s'ha de fer l'expedient o l'informe mediambiental que dura 2 anys més. I finalment l'ajuntament els ajuntaments perjudicats han d'aprovar l'urbanisme de l'Ajuntament, ha d'aprovar tot allò, a vegades la Generalitat, en fi, això depèn de cada cas. I després d'això ve la licitació i la construcció. Per tant, 7 anys, 8, 10. I nosaltres diem, però el projecte de canvi d'ample de via no té el pas 2, el 3 i el 4. El pas 2, que és l'informe mediambiental, un cop la via s'ha estretat 10 centímetres, continua passant pel mateix lloc i causant els mateixos danys mediambientals. Aquí no hi ha informe mediambiental. L'informe de l'Ajuntament acceptant que aquella zona sigui invadida pel tren, estarem exactament al mateix punt que estàvem. Tampoc hi ha informe. I el projecte, exigirant una mica, perquè això el Carles em diu que a vegades exigero, però exigirant una mica és el manual de manteniment per al canvi d'ample de via que té el propi ADIF, que ho ha escrit una senyora que m'ho veu entregar un dia, que és un totxo així, i que allà hi ha tota la casuística que es pugui aplicar amb aquest tipus d'instal·lacions. Per tant, aquí l'única cosa que s'ha de fer són 3. Una, distribuir els trams de la via catalana i espanyola amb unitats relativament curtes i ben organitzades per preveure que el material mòbil es pugui anar col·locant i comprant, que ara s'està comprant, a més, i que ja es pugui comprar amb l'ample que toqui amb un cantó i altre d'aquesta zona que anirà creixent mentre anem creixent la part d'ample europeu, d'ample internacional. Per tant, el quart punt, que és que hi hagi un projecte constructiu, també ens l'estalviem. O sigui, que fem licitació, construcció i la coordinació. La coordinació, que és el que fa mandra, que és el que qualsevol transformació d'aquest estil normalment porta una sèrie d'inconvenients, alguna parada de servei o coses així. Penseu una cosa, recordeu que a 1880, als Estats Units, en 36 hores van canviar 112.000 quilòmetres de via. Als Estats Units, en 3 dies, va canviar l'ample de via. No, allò era més complicat. Allà tenien diferents amples a diferents estats i al mateix estat tenien diversos amples i coses per l'estil. Llavors, cert que el departament, fixeu-vos, un departament que, com treballaria a 1880, el Departament de Transport dels Estats Units va instruir a tots els poblets, els salons, i etc. Els hi donava ferramentes, els claus que havien de tirar, perquè llavors les travesses eren de fusta, i van fer una sincronització en què tenien uns rellotges a la comissaria del poble i des d'allà anaven fent i van aconseguir que en 36 hores van canviar treballadors voluntaris. O sigui, tot no hi havia... Bueno, era una altra època, no? Però vull dir que s'han fet proeses per aquestes coses. Aquí a Espanya som incapaços, no hi ha de fer això que avui no tindria sentit,
però és que ni de sacrificar-nos. Oh, no, perquè és que a mi que no m'ho canvien, perquè jo tal i qual... Escolta'm, estem en una situació, amb aquest tema d'emergència, que ens hi va l'economia del país, i ho tenim bastant pel mar. No és fàcil negar-se a aquesta qüestió. I quan personatges de gran rellevància actual es neguen a entrar amb el que el Next Generation sigui considerat com una manera de resoldre aquest tema, jo crec que ho hem de posar en coneixement, i això és el que avui volem explicar aquí. En total, jo només us he parlat del Next Generation amb l'ample de via. Ben poca cosa. El Carles Viader té tot el know-how que hi ha en aquest llibre. I si jo, per explicar-vos una cosa que és mínima, i ho he pogut fer amb el temps que m'heu donat, no sé com se desapanyarà el Carles per explicar el que hi ha aquí amb el temps de què disposa. Moltes gràcies. Bon vespre. Bon vespre, autoritats, il·lustres membres de l'Institut. Per mi és un gran honor rebre aquest premi Miquel Viada de l'Institut d'Estudis Catalans i encara més rebre'l juntament amb en Jaume Montero i de mans del professor Mascolell. L'any 1907, el president de la Diputació de Barcelona, Enric Prat, va crear aquesta institució com a casa de l'acadèmia i de les idees. Aquells homenots, en Prat i en Puig i Cadafalch, en l'ideari de molts catalans, posaren els fonaments de la modernitat del país. Segons el meu parer, ho aconseguiren amb dos pilars, les idees de llarga volada i la unitat d'acció. Això els feia imparables, malgrat disposar d'uns recursos molt minsos. Això es va acabar amb l'enorme conflictivitat social i els militars van anar a esclafar les institucions, però el pòsit que varen deixar va romandre. El nostre llibre es titula Idees sobre la transició ferroviària a Catalunya, mobilitat, urbanisme i habitatge. Idees aquestes, que seran encertades o no, però que des de la modèstia pretenen ser també de llarg abast i ambicioses. La transició ferroviària de Catalunya ha de ser l'inici de la transició ferroviària ibèrica. Per fer aquesta transició, Catalunya és el territori més complex de la península ibèrica. Quan parlem de transició, volem dir canvi, disrupció, revolució del ferrocarril i, per tant, no necessàriament lligarà amb les idees dels gestors públics i polítics de l'administració perquè una transició implica un trencament amb la situació actual. Això ho hem de posar en context. I el context és un territori complicat. Aquí el Jaume s'ha inventat dues paraules que n'has de trobar de noves perquè són molt lletges, que són japonització i badalonització. Japonització. Quan un se'n va a Japó i viatja amb el Shinkansen des de Tòquio a Kyoto, què veu per la finestra? Veu l'imponent Mont Fuji i després veu muntanyes, sempre estan plenes d'arbres. Són curioses perquè tenen una forma parabòlica, una mica diferents de les d'aquí. I després, a les planures, què hi veu? Hi veu cases, sempre cases, cases de dos, tres pisos, però no hi ha planures buides. Això és una cosa sorprenent, és continu. Les dues hores de viatge no veus planures buides. Japó és un país ple i és un país que no creix. La franja de 60 quilòmetres des de la costa cap a l'interior de Catalunya té 7 milions de catalans que viuen aproximadament en 8.000 quilòmetres quadrats de planures. Només mig milió de catalans viuen fora d'aquest espai. Això són a la vora de 900 habitants per quilòmetre quadrat de planura costanera. Això és un Japó. Això és un Japó amb una gran competència pels usos de l'espai pla. Per endreçar això, només tenim una alternativa: la planificació curosa del territori i el ferrocarril. Ferrocarril com a vector endreçador. La franja de les planures costaneres entre Cambrils i Lloret de Mar està clarament plena. Les planures interiors del Vallès també estan força plenes i el Penedès
hi ha una lluita per poder mantenir els usos agraris. Tenim una àrea amb usos de sòl amb forta competència, tenim una àrea metropolitana japonitzada. Badalonització. M'ho poses difícil, aquestes paraules. És la transformació d'una ciutat que era vella, que en deien la donzella de la costa, que tenia mistura d'usos i de classes socials, que s'ha convertit en un gran suburbi. I això va lligat a l'ultradensificació del centre metropolità. Tenim un centre metropolità ultradens i això també empitjora la situació d'accés i l'illa de l'Estraradi. Ha de tenir límit superior la densificació urbana? Jo crec que tu, Jaume, aquí a Catalunya, perquè jo sóc a Londres, estàs sol amb aquesta lluita. Els urbanistes no sembla preocupar-los massa. Algun en fa la seva forma de vida. Creiem que estem davant un cas extrem a Europa. Posar un límit a la densitat del continu urbà central ens garantirà una millor qualitat de vida i una mixtura d'usos més saludable. Els modelitzadors de la complexitat urbana, com en Ramon Gras, estan de moda. Jo particularment sempre prenc els models en gran cautela, però sí que prenc nota d'un arrepentiment que fa en Ramon. En Ramon es diu: només queden 5 espais dintre del continu urbà central susceptibles de ser zones que generin alt valor afegit i innovació. Si els omplim massa d'habitatges, ja no serà possible. L'espai és finit. El recentment aprovat Pla de les Tres Xemeneies segueix badalonitzant Badalona. Per tant, el nostre context japonitzat i badalonitzat és una situació de partida complicada, la més complexa de la península ibèrica. I això només hi veiem una solució amb l'ordre urbanístic i amb el ferrocarril com a vector endreçador. També la connexió futura amb la Segarra, que és l'espai obert que tenim més proper a la zona de Barcelona. No? O sigui que haurem de generar aquests espais. També el ferrocarril necessita que se li respecti l'espai en aquests àmbits congestionats, perquè si no, no ens en sortirem. Aquí podem veure millor els relleus que hi ha a la zona aquesta, a la franja aquesta dels 60 quilòmetres. Les competències. Les competències, com sabeu, la Generalitat té la competència d'urbanisme, en quant a les rodalies i regionals, el planejament ferroviari del servei també és de la Generalitat, però hi ha la discussió aquesta dels mitjans econòmics, que encara no s'han transferit, i les infraestructures depenen del Ministeri. Quan anem a les mercaderies, doncs només l'urbanisme seria la part que quedaria en la Generalitat i la resta serien de l'Estat. Quin és el discurs polític que ha esdevingut prou general a Catalunya respecte al ferrocarril? Es diu molt sovint: a Madrid no saben gestionar els nostres trens, l'Estat no ha invertit prou en la xarxa convencional i, en canvi, a Catalunya ho fem tot bé. Jo no entraré en com es gestiona el ferrocarril, però jo posaré més l'accent en que tenim un sistema que és precari, un sistema en equilibri fràgil i inestable. Això millorarà amb el Pla de Rodalies. Però qui no estarà d'acord amb el principi de subsidiarietat o amb que no s'ha invertit prou? Jo crec que ningú en aquesta sala no estarà d'acord amb això. Però faig una crida a fugir d'una certa autocomplaença dels d'aquí. Com trenquem aquest discurs el Jaume i jo? Doncs el trenquem pel cantó de l'ambició, quan després de fer un diagnòstic fem propostes que trenquen les costures de la planificació i de l'urbanisme. La proposta és una transformació trencadora, és un canvi d'escala on multipliquem entre 2 i 3 els viatges quilòmetre, quedi-se'n amb aquesta paraula, viatges quilòmetre, en ferrocarril a la regió metropolitana, i on impulsem l'estandardització europea, com ens ha explicat el Jaume Montero. I això ens farà més centre europeus, amb un territori congestionat que ho necessita com el pa que menja. Sense la col·laboració i ambició de totes les administracions no ens en sortirem. L'Estat, les inversions, la Generalitat amb la planificació dels serveis i l'urbanisme i els municipis amb la cessió d'espais al tren en lloc de només demanar soterraments i de voler fer cases on hi ha ferrocarril.
viatges. Com es presenten normalment les presentacions de transport públic? Com s'ensenyen els números del transport? Doncs bé, sempre es parla aquí a Catalunya de viatges. No es parla mai de viatges quilòmetre. Si parlem de viatges, tenim un terç dels desplaçaments de la zona del sistema tarifari integrat del conjunt de l'àrea metropolitana que es fan en transport públic, i si passem al continu urbà central, des de Montgat fins a Castelldefels, podríem parlar de la meitat de viatges que es fan en transport públic. Això és notable. Però ara passarem a la següent, que és com es fa la transformació a viatges quilòmetre. Si passem a viatges quilòmetre, en lloc del terç que hem dit que es fa en el conjunt del sistema tarifari en transport públic, passaríem que només és una quarta part. Vull insistir en aquest concepte de viatges quilòmetre. No podem parlar només de viatges i no tindre en compte la distància recorreguda. Si jo faig 40 passes per anar a secar pa al forn del carrer del Carme, hauré fet un viatge de 40 passes per anar i un de 40 passes per tornar, però serà irrellevant pels sistemes de comunicacions i transports metropolitans. Per tant, el factor distància recorreguda, viatge quilòmetre, s'ha d'incloure. Per què no es parla mai d'això? Jo crec que la raó és perquè els números no són tan lluïts. Però Eurostat sí que sempre parla de viatges quilòmetre. Hem elaborat uns números de comparació entre àrees metropolitanes de poblacions semblants. I hem posat Madrid i Berlín. I Madrid, en quant a viatges quilòmetre en ferrocarril, seria 1,7 vegades Barcelona i Berlín seria prop de 3 vegades. Tenim a la zona 1 de Barcelona una de les millors xarxes de transport públic d'Europa. En canvi, la relació amb la segona i la tercera corona és força deficient. Aquí una breu menció de que quan la taca d'oli de població es va estenent, el creixement de la mobilitat, viatges quilòmetre, és un creixement que és quadràtic, o sigui, no és lineal amb la població. Per tant, el problema, a mesura que ens anem expandint, es fa molt més greu. La solució no és encabir sense límit trens en els túnels de Barcelona, perquè hem de complir amb el que diem el quadrilema de Barrón. Aquests són quatre paràmetres, que en aquest cas s'ensenya velocitat, densitat de circulacions, estabilitat i variabilitat de convois, per exemple, si tenim regionals i rodalies, uns que van més ràpids i uns que van més lents, això funciona com un xiclet. Quan les tires per un cantó, s'encongeix per als altres tres. Llavors, una de les conclusions que traiem d'aquest estudi és que necessitem serveis regionals o semidirectes. Necessitem un RER de París reinterpretat a Barcelona. Per tant, no podem omplir limitadament els túnels perquè necessitem aquesta variabilitat. Per tant, estaríem a prop de que els 20 trens hora per sentit en els túnels de Barcelona de Rodalies serien el màxim. Les entrades de Londres, que es veuen a la dreta, tenen 10-11 vies especialitzades, unes en circulacions ràpides, unes en circulacions lentes. Si no, el transport públic de Londres no podria transportar la gentada que mou. Aquí tenim corredors que tenen molt bona cobertura territorial, però que només tenen dues vies. Aquesta gràfica el que vol mostrar és que els serveis de rodalies i regionals són els que són verdaderament estructurants per la metròpoli. La capitalitat, es parla molt del tramvia, és important, és molt important, però la producció forta de viatges quilòmetre la fem amb aquests mitjans, amb els rodalies i amb els regionals. El metro estaria en segon lloc. L'explicació és simple, la capil·laritat són mitjans que són més lents. Quines són les dues grans virtuts, segons el nostre parer, del pla de Rodalies? Són l'augment de capacitat, el 50%, que és un número notable,
i el reequilibri de tràfics entre els túnels de Barcelona. Segons el nostre parer, el vector o focus que garantiria l'èxit d'aquest augment de passatgers i de més, perquè en demanem més, seria l'augment de velocitat. I això depèn de la infraestructura, de l'urbanisme i del disseny dels serveis. Tenim un exemple, aquí baix a la dreta, d'horari de Mataró, on tots els trens s'aturen a totes les estacions i hi ha estacions que algunes disten 700 metres entre elles. Llavors, això no és un sistema que pugui ser operatiu i pugui ser ràpid. I en això li hem de posar números, li hem de posar objectius. Quin pot ser l'objectiu ambiciós per tenir una metròpoli que en diem vibrant? Que en un mateix dia un ciutadà d'un extrem de la metròpoli pugui fer una visita a l'altre extrem i tornar. Diem que 1:20 d'anada i 1:20 de tornada hauria de ser el límit. I què podem fer per arribar a això, no? Hi ha poques ciutats de 5 milions d'habitants que aconsegueixin això. Poder estem parlant de casos molt especials com Singapur o alguna ciutat alemanya. És un objectiu ambiciós. Però aquí ens hem marcat un objectiu intermig, que és un temps de viatge entre els extrems de les metropolitans amb el cantó oposat del continu urbà central. I podem com a objectiu que el temps màxim sigui 1 hora. Llavors, hi ha un objectiu a curt termini. Aquest objectiu a curt termini se pot aconseguir fàcilment amb les actuacions que hi ha en el Pla de Rodalies, però després veureu que hi ha tant el corredor de Tordera, de Vic com de Manresa, on poso l'objectiu 1 hora a mig termini i la poso en vermell perquè és un repte que serà difícil. I els motius, què s'ha de fer per intentar assolir això? Surt molt el TAP de Barcelona, si no destapem Barcelona no es pot aconseguir aquest tipus de coses, desdoblaments, vies d'avançament, tot això té impacte urbanístic. Quan anem en aquesta segona columna de mig termini ja necessitem fer coses més fortes. L'únic corredor que compliria amb aquests criteris de metròpoli vibrant és el Sant Celoni, que sí que compliria amb aquests criteris. Per tant, com he dit abans, necessitem un RER de París a Catalunya. I aquí també tenim un tema topològic, i he parlat del TAP de Barcelona. La topologia que tenim a Barcelona és que tenim 5 línies de rodalies pel nord, 2 pel sud, i en aquesta hi podríem afegir la línia de Ferrocarrils Catalans, el carrilet, i això provoca que tinguem un TAP i que l'aprofitament de les línies de Terrassa i de Mataró estigui molt lluny del seu potencial, que pràcticament podria ser el doble. I, a més, sospitem que s'ompliria ràpidament, que tindria èxit, no? Per tant, mentre s'estudia el tercer túnel convencional de Barcelona, un possible escenari seria recuperar les funcionalitats de les antigues Estació del Nord per la línia de Terrassa o de l'Estació de França per la línia de Mataró, aprofitant millor el potencial d'aquestes línies. Ens podem felicitar de l'ambició de Ferrocarrils Catalans de voler doblar els viatgers amb la seva planificació, però permeti'm 2 suggeriments. Un de major ambició, per evitar una planificació que sigui al voltant de la mateixa companyia, el suggeriment seria que ja anem pensant en que la tuneladora que arribarà a Gràcia vagi més enllà i arribi a l'altre i creui tota la ciutat. I un punt on podria arribar seria l'estació de la Sagrera. I aquí prenem la paraula de l'arquitecte urbanista, el catedràtic Josep Parcerissa, que ens diu que les línies d'abast metropolità a tots els llocs on es creuen haurien de tenir grans intercanviadors. Hauria de ser la prioritat per davant del intercanvi amb la capil·laritat.
Un altre últim suggeriment seria el d'apostar per l'estandardització, que quan es fa una obra d'aquest tipus té un cost marginal i ens pot donar, obrir moltes oportunitats en el futur. Aquí, una mica en broma, parlem de la planificació del gomet. Aquests gomets representen els radis de 500 metres de cobertura de les estacions. O sigui, és una manera molt, molt típica de planificar una estació, dir la distància màxima que es recorre, que són els 500 metres, i anar veient si cobrim el màxim de població possible. No? Nosaltres som contraris a estendre molt el sistema metro lluny del centre, del continu urbà, perquè això et du a que els temps de viatge s'eternitzen. Per tant, no seríem partidaris de, per exemple, el que ha fet Madrid, d'estendre el metro molt en fora del que és la ciutat més central. No? I un exemple que tenim, que a vegades és una mica desafortunat, és la línia 9 del metro per anar a l'aeroport. Quanta gent l'agafa i quin atractiu té? Doncs és difícil amb les voltes que dona i les aturades que té el Prat. No? Per tant, aquí tenim les distàncies que proposem com a estàndards per les rodalies, que serien distàncies entre estacions de 3 a 5 quilòmetres, pels serveis regionals entesos com a semidirectes entre 12 i 15, i interregionals ja seria un altre rang de distàncies. Aquestes estacions haurien de tenir potents aparcaments de bicicletes, de cotxes elèctrics més petits, haurien de ser centres de mobilitat. No? Però en definitiva, defensem un model de vida més saludable on sigui una mica més llarg arribar a l'estació, però després quan arribis al tren, el tren sigui ràpid. Per acabar, una bona notícia és que la transició ferroviària no requerirà inversions inabastables. Existeixen ara mateix, com he dit, grans costos d'oportunitat. Tenim oportunitats d'aprofitar millor allò que tenim. Però sí que requerirà posar al mateix nivell d'importància l'urbanisme, la planificació de serveis i la planificació d'infraestructures. Perquè en aquest país parlem molt de quines obres hem de fer, però molt poc de serveis i d'urbanisme. I els alcaldes hauran d'entendre que no tots els trens s'han d'aturar al seu poble, perquè la gent que ve de lluny ha d'anar més veloç. I els alcaldes hauran d'entendre que si els municipis cedeixen espais pels serveis de mobilitat associats al ferrocarril, hi guanyarà la comarca sencera i es crearà una forta centralitat i riquesa. També creiem que les distàncies entre estacions s'han d'endreçar per no tenir un servei massa lent com el que tenim avui. No cal dir que aquestes competències estan repartides i sense una implicació i focus comú de totes les administracions no serà possible d'arribar a fer aquesta transició. Tenim un territori tensionat que cal esponjar i l'únic vector que permetrà endreçar-lo i fer-lo funcionar serà el ferrocarril. Però al ferrocarril se li han de cedir espais adequats per fer la seva tasca. Habitatge. Aquí també tenim una afirmació contundent. A Catalunya hi sobren habitatges. Sí, hi sobren habitatges, però tenim segones residències amb un ús paupèrrim i amb un estat deficient, que s'han de convertir en primeres residències gràcies al ferrocarril. Per això és imprescindible que el ferrocarril guanyi velocitat amb els serveis regionals o semidirectes. La proposta que fem, en aquest sentit, és millorar la qualitat de l'urbanització dels habitatges que ara són segones residències, fent una mena de garden cities a l'estil anglès. I ja que som amb els economistes, també som partidaris de diferenciar la taxació de les primeres i segones residències a l'àrea metropolitana en paral·lel a la transició ferroviària. Teletreball. S'ha d'insistir molt en el teletreball i en la conciliació. L'administració ha de donar exemple i s'ha de distribuir pel territori, però així i tot seguim amb un repte enorme i pensant que segueix sent vigent tot el que hem dit fins ara. I ara faré un exercici una mica atrevit, que és que si tinguéssim algun representant d'alguna administració implicada, li demanaria la següent gosadia i demano disculpes d'antuvi. No? Demanaria, si vostè anés al seu despatx demà i demanés el següent,
Què hem de fer per aconseguir multiplicar per dos els viatges quilòmetre metropolitans? No digui viatges, sisplau, digui viatges quilòmetre. Probablement li contestaran que és una bogeria. La Renfe fa 10 anys que està estancada amb un número de viatges similars i els ferrocarrils representen una cinquena part dels viatges quilòmetre. Per tant, podríem venir a dir que Montero i en Viader estan fora de la realitat. Això ja et va passar, Jaume, fa 20 anys en l'aeroport. Ara bé, la perspectiva canvia completament quan ens adonem que enmig de totes les crisis sistèmiques i ambientals en les que estem ficats, només tenim un 14% de la mobilitat electrificada, mobilitat de persones, i un 3% de les mercaderies. Tenim molta feina per fer i un problema territorial gros que us he explicat al principi. Però és clar que jo no puc acabar aquesta presentació així dient que Montero i en Viader potser no hi toquen i he de posar un final més èpic. I per això he agafat la frase del Kennedy, quan deia "If in a Berliner", i la pregunta la canviaríem i li diríem a aquest servidor públic que digués què hem de fer per ser ferroviàriament berlinesos. Aquest exercici de ser berlinesos en ferrocarril l'hem intentat fer aquest senyor i jo, i si és reeixit o no, no ho podem jutjar nosaltres. Però permetin-nos somiar i permetin demanar-los a tots, i especialment a servidors públics, que tinguin ambició d'alta volada com els homenots que fa un segle van fundar aquesta casa i com ens demanava el professor Mascolell en el seu article recent Gestionar. Moltes gràcies. Potser jo us demanaria a Santiago i Carles que estigueu a punt doncs, per si hi ha comentaris, preguntes, etc. I pugueu contestar-les. Evidentment, heu parlat molt dels nets i dels nets que tinguin un bon sistema ferroviari. Jo crec que l'any 2030 o 2040 els nostres nets ens preguntaran com és que el nostre sistema ferroviari encara no va a molta gran velocitat i, sobretot, per què encara mantenim el sistema que l'any 1850 i escaig es va muntar a Espanya d'un ample de via diferent. Però vosaltres, i hem d'anar cap a l'ample de via europeu, però vosaltres dos heu dit que aquest no és l'únic problema. L'únic problema no és l'ample de via. Inclús si tinguéssim ample de via europeu, hem de fer més coses amb infraestructures per aconseguir major velocitat i, sobretot, també, el que ens interessa als economistes, major eficiència, el que vol dir menors costos d'usos de recursos, menor contaminació, menor carbonització, etc. Bé, només vull, de moment, doncs, agrair-vos la vostra presentació, molt clara i molt directa, dir-vos que tenim moltes felicitacions a vosaltres, els vaig dient, Ramon Sanz, Mar Isla, Lluís Bassas, Josep Maria Carreras, Puigdengoles, Jordi Renom, Ramon Palacio, Guillem López Casasnovas i també, per preguntes i respostes, ens ho ha dit en Paco Soler Parellada. Bé, evidentment, els que us feliciten no sols són amics, sinó que, a més, crec que han considerat que el premi estava ben donat, amb la qual cosa ens enorgulleixen a la Societat Catalana d'Economia. Però bé, anem a l'apartat de preguntes, respostes i comentaris. Hi ha algú del públic present que vulgui fer alguna intervenció? Que aixequi la mà, sisplau, i li donaran un micròfon. Moltes gràcies. Que després, com tenim costum en aquesta sala, el que té el micròfon té l'obligació després de passar-lo en el següent que vol parlar. Així estalviem temps. Gràcies. Dius el nom i... Sí, soc Domingo Jaume Andreu. Una gran enhorabona pel premi que us han donat. Conec l'obra, perquè l'he llegida i l'he llegida acuradament, però tinc una pregunta que potser surt marginalment del que heu explicat, però sí que entra en el tema de la fotografia de la no terminal de la Llagosta. I és fins a quin punt els francesos en treuen partit
de les tres terminals intermodals que tenen a la zona de Perpinyà, la de la Bolú, la del port de Perpinyà i una recent que també van inaugurar, que són, a més, de tres operadors comercials diferents. No s'aturen els slots, és a dir, no hi ha cap incentiu perquè els milers de camions que creuen per l'autopista A7 a la frontera carreguin sobre els trencs que surten des de l'àrea de Perpinyà. Llavors, si aquí es fes la gran terminal de la Llagosta, quin seria l'incentiu perquè en lloc de carregar Perpinyà carreguessin aquí i carreguessin molts més camions? Sí, Santiago. Suggereixo que ha col·laborat amb nosaltres i treballa amb això. Entesos. No t'allarguis massa, eh? No, bona tarda, Josep Maria Sisó. Aviam, intento respondre a la pregunta en concret perquè de les tres terminals que hi ha al territori dels Pirineus Orientals, el que seria el Rosselló, tenim la terminal de Sant Charles, que comença a estar ja atapeïda. La segona, tot el que és el Boló, tot el que són les instal·lacions de l'autopista ferroviària del sistema LOR de Via, han arribat al límit. L'estació del Boló no dona més de si. I l'altra que hi ha, que és allà a tocar, que és la de l'amic Fiorenzo Ambrogio, que és una empresa grup italià, està també en una ocupació força interessant. De manera que el territori aquest d'aquí ja el tenim quasi bé ple. Depèn ara què es farà a Port la Novel i què es farà a Ribes Altes si és que s'arriba a aprofitar una campa de cotxes que hi ha. A la Llagosta. La Llagosta té un problema. Portem 53 anys amb la Llagosta. El 1967 es va decidir que es tancava Poblenou, les estacions costaneres de Barcelona, i això s'havia de traslladar a la Llagosta. Parlem del 67. El 10 de juliol del 69 sortia el butlletí oficial de l'Estat que s'havia de fer això. El 1975 es va fer un primer projecte d'un grup de treball que hi havia del Ministeri, darrer. Fins l'any 91 no es va construir i no es va fer ni tan sols el que hi havia previst l'any 1987. Què necessitem a la Llagosta? Fer una terminal. Quasi bé, com s'havia planificat als anys 80, que d'un-hi-do estava bastant ben fet, i intentar que tots aquests 10.000 camions, 5.000 de pujada, 5.000 de baixada, que hi ha per termini mitjà cada dia a la Jonquera, intentem esgarrapar un 8, un 10% a la Llagosta. Es podrien fer 20 trens diaris a la Llagosta? Amb un bon disseny de la terminal? Sí. Són 30 hectàrees, més una cua de maniobres important al terme municipal de Montcada. Que el projecte que ha fet l'ADIF ni ho preveu. Una cosa que no s'entén, però jo personalment he intervingut, m'he queixat, però ningú m'ha fet cas. Ho he de dir així de planer. No sé si he donat resposta i potser a més respostes fins i tot. Gràcies. Sí, em presento, Francesc Magrinyà, soc enginyer de camins i professor a la universitat. De fet, vaig estar director de l'àrea de planificació estratègica i vaig tenir el gust de carregar-los un estudi al Santiago i al Viader des de l'àrea de planificació estratègica, que crec que va servir també per aquest estudi. Jo sí que volia fer dues o tres consideracions. Ens hem passat 20 o 30 anys que la Cambra de Comerç només demanava autopistes. Ara ha vingut la crisi energètica, el Next Generation, el corrent europeu, i ara només parlem de ferrocarrils. Cal tenir-ho present, això, perquè penso que això condiciona. Per tant, benvingut a aquesta mirada més ferroviària. Penso que el temps de les autopistes del segle XX s'ha acabat i ara cal doncs una visió molt més ferroviària que la que no hem tingut. I en aquest sentit volia agrair aquest treball perquè dona una mirada més enllà. Però també volia dir que penso que darrerament s'ha fet feina. El pla de Rodalies
ha sigut un canvi de mirada aquí a Catalunya. És el primer cop que els catalans es miren la Renfe com si fos algo més propi, i que també hem tingut un problema, que ens hem treballat la nineta dels nostres ulls, que és Ferrocarrils de la Generalitat, que ho fa molt bé, però només en el seu àmbit. I aquesta línia que prepassava, comentaves tu, clar, perquè tot està pensat, perquè ens hem gastat 350 milions per fer un túnel que va de Plaça Espanya fins a Gràcia, perquè Ferrocarrils vol fer un segon túnel a Collserola. I això crec que és un error. Per què? Perquè tenint la línia R4 que uneix Sabadell i Terrassa, hi ha altres prioritats com les que ha assenyalat molt bé en Carles Viader i que no passen per fer un altre túnel a Collserola. I aquest tipus de coses vol dir que ens comencem a mirar el sistema ferroviari de forma conjunta. L'estudi del Santiago i el Carles Viader, amb ambició, ho fa i per tant planteja una sèrie de coses que fins ara no s'havien plantejat a Catalunya. Els plans territorials que s'han fet en el període 2003-2010 donaven com a dada el sistema viari, perquè la feien arquitectes, i els arquitectes es van dedicar a fer assentaments urbans i després els ecòlegs van fer protecció d'espais naturals. Però la infraestructura no es va posar en qüestió. L'espai de referència de la infraestructura encara és el pla de carreteres de la 85 que s'està desenvolupant. El pla d'infraestructures del transport de Catalunya, malauradament, no va qüestionar això i va ser una desgràcia. I en aquest sentit agraeixo que per primer cop hi ha un estudi particular que comença a posar en qüestió el pla d'infraestructures del transport de Catalunya del 2002, que s'hauria de revisar completament. En aquesta perspectiva, jo potser, la meva pregunta, si, vull dir, seguint el que dieu, clar, fer una aposta per les segones residències. Crec que a Anglaterra doncs, no se surt el cap de setmana perquè es tenen cases que ja es viu bé a la primera i que potser aquest és un canvi interessant. Però bueno, és un canvi revolucionari. Jo penso que és interessant plantejar-lo en el debat. A mi la pregunta és, en aquest sistema ferroviari heu dibuixat aquesta línia horitzontal? Jo potser, sí, amb més llibertat, més que aprofitant línies. Què en penses tu d'aquelles entrades? Jo t'havia sentit parlar de que mentre no fem el corredor, perquè ara la gran discussió ferroviària és com treure-li més suc en els dos túnels. Però ja anant més enllà, per què no comencem a plantejar algunes idees d'algunes entrades que no cal creuar, però que almenys s'arribi a la ciutat? No sé què en penses, Carles. No he entès la proposta teva. Sí, que s'està parlant molt del tercer túnel, però potser aquí també, és a dir, encara hi ha l'anella ferroviària que s'ha dibuixat de Vilafranca, Vilanova, Vilafranca, Martorell, Terrassa, Sabadell, Mataró, i encara és l'hora de que s'executi la part central, que és la més necessària, d'això potser no en parleu, i aquest és per mi és un punt important. I l'altre és aquesta horitzontal, és a dir, més que enllà ja afrontar el tercer túnel, com podem afrontar les entrades, que és una solució provisional que t'havia sentit parlar. I no sé si hi ha algun comentari, Santiago. Sí, bueno, ja funciona? No, ja estaria molt d'acord amb que el tram central d'aquesta orbital seria el més interessant, la unió de la línia de Terrassa amb la línia de Granollers, que crec que a més no ens fa que Barcelona no sigui el centre de tot, no? I és molt interessant, no? He posat una diapositiva on s'ensenyava la possible semiterminal a l'entorn de l'estació del Nord, podria ser inclús a la caixa de la bifurcació marina, i hi ha algun dibuix en aquest sentit, i l'estació de França doncs, poca cosa s'hauria de fer perquè ja tenim la infraestructura. Poder s'haurien de millorar una mica la superestructura, però ja es podia anar fent. No? Això no deixen de ser situacions provisionals. El tercer túnel de Barcelona, clar, hi ha moltes incògnites sobre on s'ha de connectar el nord, on s'ha de connectar el sud. El nord és fàcil, no? Perquè tenim moltes línies, no? I alguna li hem de donar una sortida diferent. No? Però
Després, si se sigués encara més ambiciós, parlaríem d'estandardització també de ferrocarrils i de... Una cosa que posem al llibre, per exemple, és de que la línia de Vic s'acabi incorporant també a ferrocarrils. Això pot haver-hi un moment en què la conjuntura política ho permeti. Però, clar, ferrocarrils també ha jugat una mica a fer el model mixte entre capilaritat i rodalies, i això arriba un moment que s'esgota i ara ho estan veient al Vallès. No? Clar, això quan passarà a l'altre corredor? L'altre corredor està menys poblat. Hi ha moltes preguntes, no? I molt a estudiar, no? però aquests serien una mica els conceptes. Res a afegir. Efectivament, nosaltres havíem jugat també amb la via addicional que s'ha de fer al bypass ferroviari que afecta el que tu estaves dient del Vallès. Realment, el del Vallès el que es necessita és un lloc d'unió entre Granollers i Sabadell, que jo diria que és el punt que falla més. L'altre és bastant opinable, però això sí que és inevitable que s'ha de fer. L'altre és bastant discutible. Perdó, hi ha una pregunta allà al fons. Bona tarda, sóc en Joan Carles Salmerón, sóc historiador i sóc el director del Centre d'Estudis del Transport. Primer de tot, permeteu-me felicitar-vos, Carles i Jaume, pel gran treball de formigueta que heu fet en els darrers anys. Ara fa pocs dies escrivia una cosa precisament sobre l'any passat en Carles, l'enginyer Viader, a Súria, i estic segur que estaria orgullós de la gran feina que esteu fent. I després, permeteu-me fer dues valoracions. Comparteixo amb vosaltres molt el necessari canvi d'ample de via a Catalunya. Catalunya serà d'ample europeu o no serà. I l'altra és més una pregunta, una valoració. Com veieu, perquè m'ha semblat de tot el que estem parlant avui, tant les preguntes com tota l'excel·lent explicació que heu fet, com veieu el reste de territori de Catalunya? Si ens mirem els exemples a Europa i arreu del món que voldríem emmirallar-nos a Catalunya, són països petits en què valoren molt i molt tot el territori. Aconsegueixen que tot aquell territori produeixi. Jo vinc d'una petita comarca, on mon pare, en Pau Descansi, va construir un petit tren, que es diu el Berguedà, una comarca que aquest 2022 fa 50 anys que ens van tancar el ferrocarril, i on només tancar-nos aquell ferrocarril la demografia va caure en picat. Com valoreu, perquè totes les diapositives que ens heu passat estan centrades en l'àrea metropolitana, i com veieu la resta de territori de Catalunya? Perquè ara el govern comença a apostar, hi ha 6 projectes amb els que es començaran a invertir de construir trens arreu de les comarques de Catalunya, però com veieu si aquesta revolució, aquesta transició ferroviària que voleu fer a Catalunya també implica la resta del territori de Catalunya o només l'àrea metropolitana? Potser mentre penseu la resposta, em permeteu que us vagi dient alguna cosa més que resulta el xat? No, deixa que contesti primer. Sí? Sí, no, sí. D'acord, doncs deixo. Primer contesteu. Sí, contesta. Sí, sí. Carles, gràcies per els comentaris. A veure, hi ha un tema amb el que insisteix molt el Jaume, que és que com que tenim un territori japonitzat, doncs hem de buscar nous espais. Jo no ho sé, jo tinc el cor una mica dividit, ecologista, no ecologista, no? Però tu parles de la Segarra, no? Que és el següent territori metropolità. Per poder anar a la Segarra has de tenir un tren potent que vagi a Igualada i que trenqui i que tingui un túnel potent també. No? Per tant, aquesta seria una actuació a nivell català al centre de Catalunya que podria fer un canvi d'escala de la metròpoli. Respecte a altres zones de Catalunya, és cert, no hem centrat el treball en això. També és veritat que el TAP de Barcelona és un tema que si fins que no el descorxem tenim un gran problema, i poder tu pots afegir alguna cosa. Sí, una cosa que ja està passant en aquests moments és que d'una manera sense que ens en donem compte, natural, hi ha dues zones que estan a 70 quilòmetres de Barcelona, com diria, doncs, entre Torderes, Sils, Blanes i fins i tot
Calella i que ja estan formant una mini ciutat. Ja pràcticament allò s'ha convertit en, en una suma de grans ajuntaments que ja es van tocant i que no ens en donarem compte i passarà un del Japó. I una cosa semblant pot passar a Vendrell i per la zona de Valls, Vendrell, que és una zona d'expansió de Tarragona, que també pot passar. Jo trobo que aquestes expansions s'han de portar molt cuidado urbanísticament, perquè vist els desastres que hem fet urbanísticament amb tot l'anterior, no podem caure en els mateixos errors. Hem d'intentar que els, el concepte de densitat de població quedi incorporat en totes aquestes possibles ampliacions que s'estan produint de manera espontània. Llavors, el anar molt més lluny i començar a posar trens a tot arreu, a Berga, entre ells, ja comença a ser un problema de més de capil·laritat que de connexió. Si no hi ha un número elevat d'habitants, surt més barat ajudar-los d'altres maneres i per exemple, diré una cosa que de tots els polítics de Catalunya només n'hi ha un que ho hagi seguit. Una obra que estratègicament seria important és fer un túnel a Perves, ara dic una mania meva, un túnel a Perves entre Pont de Suert i Pobla de Segur. Per què? Perquè en els últims 50 o 8 o 60 anys s'ha desvinculat Pont de Suert i el túnel de Viella de Catalunya. Per anar allà es va per, quasi per Barbastre. I amb això hi han participat els propis catalans, que no seria ara cosa d'explicar la quantitat de tonteries que hem fet en aquest sentit. S'està desvinculant tota l'alta Ribagorça de Catalunya i estem perdent habitants en allà, i cultura en allà. Pues allà no hi posarem un tren, però sí que si la carretera rèdia que va construir en Borrell fins a Senderada i fins una miqueta més amunt s'acaba amb un túnel que necessàriament s'ha de fer de 3 quilòmetres o de 2 quilòmetres i mig, però és que amb això connectem el Vall d'Aran amb Catalunya, el reincorporem una altra vegada. Aquesta obra jo crec que s'ha de fer. Ara, és molt difícil veure això perquè qualsevol persona que busqui cost-benefici amb aquesta obra que acabo de dir que és viària, que no és ferroviària, et dirà que no, els números no surten. Llavors, fer valoracions d'aquest estil, Joan Carles, és bastant complicat. Portes en un terreny que no és el nostre. No en som experts. No. Em permeteu que faci intervenir una que ha escrit en el xat, que és en Francesc Reventós, que us felicita pel premi, per l'exposició ambiciosa, valenta i interessant, però preocupant. I diu, de les mancances del ferrocarril fa anys que en parlem, però es resol a comptagotes. Diu, m'agradaria saber com entéssiu quines són les dues o tres propostes bàsiques que demanaríeu a les autoritats ferroviàries espanyoles i catalanes que tinguessin en compte. Dues o tres propostes bàsiques. I després hi ha una altra pregunta que vol fer el nostre company. Podeu contestar en Francesc Reventós, sisplau, a través de... Jo crec que ens hem de pensar una mica. Les obres no s'han de pensar. S'ha de pensar. Que n'hi ha prou en pensar. O sigui, no és un problema de diners ni d'una o dues obres. És un problema d'harmonia de tot el sistema perquè treballi com a sistema, allò que tenim tanta mania els enginyers industrials. Si sabem quin sistema volem, llavors la primera obra ens la dirà en jutjar-ho i la segona ens la dirà aquest tipus de lògica i ja anirem fent. El fumut és voler començar a fer coses sense saber a on tenim. Jo estic d'acord, plenament. Sí, sí, gràcies. Bé, no us felicito perquè esteu multifelicitats amb la qual cosa, però a la legislatura 7 i 8 es va fer un avantprojecte
amb una cartografia de detall a escala 1000 i un inici de pacte d'on anaven les estacions del ferrocarril orbital i el transversal. Com s'insereix aquells projectes que estan en un calaix amb la vostra visió? No s'insereix. Digues per què, home. Digues per què. Perquè en Carles Vianer diu que els trens van per les valls, no travessen muntanyes. Ho fan quan passa a la Ligúria, quan no queda més remei que anar des de Nice a Gènova, que no et queda més remei que anar forant viaducto galeria. Però en el nostre cas, fer una orbital que comunica molt poca gent amb molt poca gent no surt a compte econòmicament i no té massa sentit. Per altra banda, suposa una destralada impressionant perquè és caríssima. I tenint altres prioritats que se'ns estan menjant el sistema, jo no vaig estar mai a favor d'aquesta obra. Ara és l'opinió. Aquesta discussió és la mateixa que tenim a Anglaterra. Ara el Boris va decidir tallar la pota est i ara hi ha la discussió si segueix havent-hi la reserva urbanística o no. Jo crec que les reserves urbanístiques són bones que hi siguin, no costen diners i si hi ha una planificació a llarg que ho contempla, doncs no veig per què no s'hauria de mantenir. Però aquest debat està molt viu allà a Anglaterra i clar, s'adonen situacions bastant esperpèntiques de gent que havien comprat la casa i ara no saps si pot tornar, si no, i tot això. No? Ara, jo crec que el que hem dit, una part d'aquesta planificació que citaves és la que connecta Igualada i el Pla de Lleida i aquesta pensem que és molt estratègica. Ara, la part de l'eix transversal que va creuant per anar a Manresa, Vic, travessa tantes muntanyes que hem de ser un país riquíssim per poder fer això. No? És una obra que segurament costa més que l'alta velocitat. L'orbital. Clar, l'orbital també hi ha un tema de prioritats. O sigui, què és més prioritari? Foradar un túnel entre Vilanova i Vilafranca o destapar Barcelona? Doncs... els tirs i els vans sortiran disparats en un cas i en l'altre no. No? Quan i com podem fer-ho? Ara, les reserves jo crec que són bones tenir-les. Molt bé, moltes gràcies. Ha sigut una discussió molt estimulant, com ho és el llibre. O sigui que... segur que dintre de 50 anys hi haurà una sessió en aquesta casa per discutir el tema dels trens, que aquest no s'acabarà i això és bona notícia. Moltes gràcies. Mm-hmm.